comencem. Gràcies a tots per haver vingut. Bé, la setmana passada, tot just el divendres passat, en aquesta mateixa sala es feia la presentació de l'Assemblea Nacional per Catalunya. Aquest és un acte que, tot i que no l'organitza la mateixa entitat, encara que la majoria de nosaltres en formem part, penso que és un acte més dels que es van afegint i dels que ens ajuden a tots a anar prenent consciència de l'independentisme i dels greuges continuats i dels prejudicis que ens suposa estar en el marc d'Espanya. A més de tots aquests greuges continuats, com sabeu, tenim un trasfons d'una crisi econòmica molt profunda i això fa que tots acabem fent números, tots coneixem les misèries d'aquesta crisi per gent pròxima, i això fa que si ens posem, i és l'exercici que farem avui, a mirar com podríem estar sense el llaç d'Espanya, doncs home, és una cosa que ens pot ser molt il·lusionant, però a la vegada també és una mica esgarrifosa, no? De pensar, ostres, per què estem aguantant tant, per què tant de temps i per què encara estem amb tot això a sobre, no? En qualsevol cas és un exercici que val la pena i avui en tindrem l'oportunitat gràcies al nostre diputat, l'Alfons Lopetena, que tots coneixeu. L'Alfons no caldria ni presentar-lo, però breument diré que, com sabeu, és llicenciat en Dret per la Universitat de València, notari des de l'any 83, ha estat vocal del Consell General del Poder Judicial, va ser militant de Convergència i Unió i ara millorat, i era conseller nacional, i en aquest moment, com sabeu, a banda de ser diputat al Parlament, és el portaveu de Solidaritat Catalana per la Independència. També ens acompanya l'Emili Valdero, que és el secretari d'Organització i Finances del partit. L'Emili és doctor en Economia i diplomat en Estadística per la Universitat de Barcelona. Té un postgrau d'Estadística aplicada a l'Imperial College of Science and Technology de la London University, professor titular del Departament de Matemàtica Econòmica i Financera de la Universitat de Barcelona i col·laborador habitual dels diaris Avui i El Punt. Bé, si us sembla, passo la paraula amb ells i a continuació, després de l'exposició d'aquest PowerPoint que ens passaran, podríem obrir un torn de paraules i enriquir una miqueta el debat. Gràcies. Bé, bona tarda. Faria una introducció de per què fem això i quins són els punts bàsics d'allò que veureu a partir d'ara. L'Emili faria l'exposició més tècnica del contingut de totes aquestes d'aquest PowerPoint que ara veureu, que és el resum d'un estudi molt a fons que vam pensar fer-ho i ja ho vam fer de cara als pressupostos de l'any 2011, aquells que es van aprovar el mes de juny del 2011, perquè estem parlant d'una Generalitat de Catalunya que, en fi, els seus pressupostos els fa quan li peta, no el moment que toca. I en aquell moment ja vam tenir, i sobretot ara, el repte per part d'Oriol Pujol de dir, no, és que si algú té algun pressupost alternatiu, que els digui. Doncs els vam dir, va votar en contra i ja està. Però per posar en manifest una cosa, i és que no hi ha, front al discurs que està fent el govern Mas, és que no hi ha alternatives, és que no hi ha cosa que es pot fer a retallar, és que no hi ha més que opció que retallar, etcètera, etcètera. Però posar de manifest que això és mentida, que això és fals. És a dir, a diferència de la resta d'Europa, de l'Europa que està en crisi, perquè hi ha la part nòrdica d'Europa que ja n'ha sortit, però a diferència de la resta d'Europa, on la crisi es manifesta, després són moltes altres coses que seria molt més llarg, però que es manifesta ara, el dir no hi ha recaptació d'impostos al nivell necessari perquè ha baixat l'activitat econòmica i en conseqüència recapten menys impostos i en conseqüència no es poden cobrir els serveis públics que fins ara hi havia perquè no hi ha prou diners per poder-los cobrir. A diferència d'això, que és el que passa a la resta d'Europa, a Catalunya no és això el que passa. A Catalunya sí que es paguen prou impostos, no hi ha per sostenir al mateix nivell els serveis públics que hi havia feia un any, sinó per multiplicar-los. Perquè no és que no hi hagi recaptació, és que Espanya es roba, és que Espanya se'ls emporta. I com que Espanya se'ls emporta, el resultat és el que queda aquí, no dona per cobrir la despesa pública que es fa a Catalunya. Però insisteixo, no perquè no paguem prou. De fet,
això no ve aquí perquè és una dada posterior, amb la reforma última, la feta, entre les fetes per govern de Mas i les que ha començat a fer el govern Rajoy, Catalunya és a Europa el segon país de menys pressió fiscal, només al darrere de Suècia. Del món, el tercer, només al darrere de Suècia i d'Aruba. Això ho reconegut pel propi conseller Mascolell, que també va afegir, però en canvi els serveis que rebem no arriben ni al nivell mediterrani. El que no diu és la tercera cosa, perquè arriba un recaptador cada dia que es roba la caixa i s'ho comporta. Llavors és dir, què passaria davant d'això? És què passaria en el cas de que disposessin dels nostres propis diners. I això es pot fer de dues maneres, o bé perquè tens un concert econòmic, com País Basc o Navarra, o bé perquè és un estat independent, com tota la resta del planeta Terra. El concert econòmic és inviable, va fracassar amb l'Estatut, porta 30 i pico anys fracassant. De fet, porta 100, l'altre dia el vam calcular al Parlament, porta, la primera vegada que va haver-ne una reivindicació de concert econòmic va ser en el Memorial de Greuges i això fa 127 anys. És una carta a la reina, oi? Sí, sí. El Memorial de Greuges dirigida a la reina regent, que és el que va donar lloc a les bases de Manresa pocs anys després. 127 anys. Això és el que volia resoldre's amb el nou Estatut, recordeu-lo. Fracàs. Això és el que s'ha volgut fer amb els successius sistemes de finançament, que cada vegada estan millors i cada vegada estan més ruïnosos. Fracàs. Per tant, què podria fer-se a Catalunya pel sector públic, és a dir, si tots els impostos es quedessin a Catalunya? És el que fem aquí. Què hem de fer perquè això passi? La independència. Perquè l'única cosa que encara no s'ha intentat i que evidentment es té. És a dir, no hi ha dèficit, no hi ha espoli fiscal, no hi ha robatori quan ets un estat independent. I per ser una altra cosa diferent, que és un concert econòmic, això ho té el País Basc, Navarra, i fora d'això doncs ho té Hong Kong, a la Xina, Macau, que són casos molt especials. O sigui, no ho té ningú. No ho té ningú, i el País Basc i Navarra també tenen limitacions amb el concert econòmic. Fonamentalment, el fet que les decisions d'inversió les pren l'estat espanyol. I per això nosaltres no tenim connexió ferroviària amb França, però ells tampoc. Perquè això ho ha de decidir el govern espanyol. És a dir, totes aquelles coses que no pots fer encara que en tinguis els diners perquè és el govern espanyol el que les decideix. Per tant, en aquestes circumstàncies, és dir, hi ha alternativa, no hi ha... el destí de Catalunya no està dictat pels déus de cara a ser una província escanyada, arruïnada, cada vegada amb menys capacitat econòmica, amb més tancament d'empreses, amb més atur, amb més joves que se'n van a buscar feina a fora i amb, com a gran projecte, col·locar una casa de putes gran, que és l'única cosa per la qual el govern actual sembla que serveix, per anar al darrere d'un magnat del món dels casinos i de tot allò que n'hi ha al voltant del món dels casinos per a fer-ne una economia avançada, de valor afegit, d'innovació i d'exportació, que és aquest complexe que volen instal·lar perquè no tenen projecte. La cosa més amarga que hem vist en el Parlament, perquè, a veure, seguint-ho dia a dia, és més difícil que aquell que mira la premsa, etc., que no té el mateix grau de dedicació. La dedicació és absoluta. El més amarg és veure que no tenen projecte, que és tot anar passant el dia. Quin dia passa allà amb ell i ja està, sense més, sense cap cosa. Sense cap objectiu que no sigui durar. Durar i salvar aquesta situació. I això es veu en el català a l'escola, es veu en polítiques de política econòmica, el macrocomplex aquest, i es veu en el fet de que es va començar amb un concert econòmic, després es va convertir en pacte fiscal en la línia del concert econòmic, després s'ha convertit en pacte fiscal, darrerament Oriol Pujol parla de paquet d'impostos. És a dir, anem baixant perquè l'única cosa que volen és tenir els diners, prou diners com poder pagar les nòmines, perquè en aquesta situació s'ha arribat. La Generalitat no té diners per poder pagar les nòmines. La Generalitat no té capacitat d'emetre deute perquè no hi ha ningú que ja li compri deute. Institucions financeres, bancs, caixes i mercat internacional en absolut. I els particulars que van comprar els bons patriòtics de Montilla i després de Mas, ara ja no està la gent en el venciment que es produirà com per a poder donar més diners quan hi ha una situació per la qual la solvència i la capacitat de tornada dels diners per part de la Generalitat és... qualificada com a bo escombrària, però no qualificar-ho d'una altra cosa. Per tant, és per dir, no és cert que això sigui un destí ineluctable, inevitable. Hi ha alternativa. Hi ha l'alternativa de l'autogovern de debò, que
que vol dir la independència, ni a l'alternativa de la prosperitat, que vol dir prendre nosaltres mateixos les decisions, i a l'alternativa de tornar a ser una economia avançada i una societat cohesionada on funciona l'ascensor social, que vol dir governar-nos des de Catalunya i que els nostres diners vagin als interessos dels catalans i no se'n vagin cap a Espanya. Amb això és el que, per no passar, una de les característiques que sempre he volgut fer com a solidaritat és no limitar-nos només al discurs general, sinó fer-ho d'una manera sòlida, treballada i amb tot nivell de detall. I això és aquest estudi que ha coordinat un grup d'economistes i que l'extracte és el que ve ara. És una miqueta avorridot, ja us ho dic des d'ara, però els números i les dades no són el mateix que sortirà amb una bandera, que quedarà una cosa més d'acord. Però per a poder fer bé les coses, doncs han de fer de vegades coses avorridotes com aquesta. Doncs té la paraula l'Emili, expert en la matèria, com heu vist pel seu currículum i la seva activitat com a professor d'Economia a la Universitat, i ara us exposarà tot aquest extracte de com serien els pressupostos d'una Generalitat que tingués tots els diners que es paguen en impostos a Catalunya. Bé, bona tarda a tothom, gràcies per venir. Doncs com molt bé deia l'Alfons, l'anàlisi dels números sempre és avorridot, intentaré que no ho sigui i que veieu una mica què és el que vol transmetre el pressupost de l'Estat propi. La situació actual que tenim amb el pressupost que acaba d'aprovar la Generalitat amb el suport del Partit Popular, quin és? De tots els impostos que paguem els catalans, de tots, renda, impost de societats de les empreses, l'IVA, quan posem benzina, quan comprem tabac, quan consumim vi o cervesa o qualsevol alcohol, d'acord, quan comprem una casa, quan anem al notari, i també la seguretat social, que ens detreuen de la nostra nòmina, els que tenim nòmina. Doncs de tot el que es paga d'impostos a Catalunya, la Generalitat de Catalunya només recapta menys del 5%. És a dir, només menys del 5% del que paguem d'impostos ho recapta la Generalitat directament. Li paguem a l'organisme que recapta els tributs de la Generalitat, que és l'Agència Tributària de Catalunya. Tota la resta, més del 95%, 95 de cada 100 euros que paguem de qualsevol mena d'impost, li paguem a Espanya, ja sigui a la Seguretat Social o a l'Agència Tributària del Ministeri d'Economia i Hacienda. D'acord? Això fa que, com ara veurem, de manera contínua, any rere any, hi ha una gran diferència entre el que paguem d'impostos als catalans i el que retorna d'aquests diners a casa nostra, el que ens torna a l'Estat espanyol, que ens ho tornen bàsicament de dues maneres, o transferint diners a administracions públiques catalanes, sobretot la Generalitat, en menor mesura els impostos, una part d'aquests diners tornen perquè el Ministeri fa una transferència a la Generalitat, o es gasten els diners directament aquí, doncs fent carreteres al Ministeri de Fomento, fent alguna cosa, és a dir, s'ho gasten amb despesa que fan ells directament des de l'Estat. Vale, aquests pressupostos, sens dubte, generen crisi econòmica. No són uns pressupostos que resolguin la greu situació de crisi que tenim. Bàsicament, són uns pressupostos que el que fan és retallar, gastar menys de tot arreu. Per tant, si el sector públic, l'administració pública gasta menys, hi ha menys activitat econòmica, hi ha menys empreses que fan feina, hi ha menys diner que circula, i per tant això el que fa és allargar la situació de crisi. I a banda han generat un augment d'impostos. La Generalitat pot tocar poques cosetes d'impostos, però les poques que pot tocar ens els han pujat. Òbviament, si pugen els impostos, menys diners a la butxaca dels ciutadans i per tant menys capacitat de consum, menys activitat econòmica, la crisi s'agreuja i s'allarga. Però, a més, aquests pressupostos, just el dia després d'haver-se aprovat, ja va sortir el conseller Mascollell dient: la previsió ens sembla que no l'hem fet bé i que la crisi serà més greu. I com que la crisi serà més greu, els ingressos que jo havia previst seran més petits, perquè en veritat hi haurà més crisi del que diuen els pressupostos. Cosa que a mi personalment em sembla, ja fins i tot des d'un punt de vista intel·lectual i acadèmic, vergonyós, que l'endemà de que un Parlament aprovi els pressupostos diguis que la previsió no està ben feta i que igual has de retallar més perquè no havies fet bé els càlculs. Com us deia, això ve reflectit en uns pressupostos que parteixen d'unes hipòtesis molt optimistes,
quan fixeu-vos que ara que el Rajoy ha anat per Europa, ja li han dit a Europa que, escolti, vostè ja té clar que la crisi el 2012 serà molt gran, i ja s'està parlant en el conjunt de l'economia espanyola d'una caiguda de l'activitat propera al 2%, que això és una cosa brutal. Penseu que el 2011, que tothom viu amb una depressió col·lectiva de crisi, l'economia va augmentar un 0,7, i ara ens diuen que s'enfonsarà gairebé el 2%, o 7, o 8. Per tant, fixeu-vos que és una cosa com 4 vegades pitjor del que hem viscut el 2011. A més, aquests pressupostos són com aquell que es posa la forca al coll i que en el futur cada cop estarem més escanyats, perquè genera uns nivells de dèficit i de deute que són insostenibles per una comunitat autònoma. D'acord? És a dir, són insostenibles per una cosa que no té capacitat de decidir sobre els seus propis recursos i que no té llibertat de decidir en molts aspectes que afecten a l'economia. Això fa que el deute, només en un any, és a dir, quan vam començar l'any passat, 1 de gener del 2011, el deute era de 31.800 milions. I quan vam acabar l'any passat, el 31 de desembre, només en 12 mesos, estàvem amb més de 39.000. Això és un ritme d'increment del nivell d'endeutament molt gran. Per què ho ha fet això la Generalitat? Perquè com que estem asfixiats per culpa del dèficit fiscal, com que l'Estat espanyol ens dona tants pocs diners amb el sistema de finançament, aquell que els del tripartit ens el van vendre com que era la solució dels problemes econòmics de Catalunya per sempre. Doncs com que això és tan minso, el que ha de fer la Generalitat és endeutar-se per poder mantenir un nivell de despesa cada cop més baix, perquè cada cop hem de fer més retallades, perquè s'han de complir uns objectius de dèficit que ja els marca Europa, directament els marca la Unió Europea, doncs cada cop s'endeuta més. Això què fa? Si tu t'endeutes, òbviament has de pagar interessos pels diners que et deixen. Tothom sap que Catalunya no té capacitat per recaptar els impostos, per fixar el tipus impositiu, per prendre decisions econòmiques de gran envergadura. I a més formem part de l'Estat espanyol, que és una de les economies més dèbils de la Unió Europea. Això fa que el que se'n diu la prima de risc, és a dir, el recàrrec que posen sobre l'interès estàndard del mercat, que és l'Euríbor, no? El que deveu tenir tothom a les vostres hipoteques, Catalunya té una prima de risc bastant alta. Això vol dir que la Generalitat, quan s'ha endeutat, ho ha fet a tipus d'interès francament cars. I això fa que els interessos que hagis de pagar siguin molt grans. Fixeu-vos que la Generalitat ha passat, només en 7 anys, del 2005 a el que haurem de pagar aquest any, a multiplicar per 5 la quantitat d'interessos que s'han de pagar. És a dir, aquest 2012 la Generalitat pagarà més de 2.000 milions d'euros d'interessos. Més de 2.000 milions. Això és una xifra que és pràcticament el 8% del pressupost. Això és tremendo. I això cada cop anirà més. Cada cop anirà més aquest procés que, com podeu veure, és un cercle viciós. No tenim prou diners, ens hem d'endeutar, hem d'anar fent retallades perquè no tenim prou diners, perquè tenim la pressió de la Unió Europea, perquè hi ha la por del que ha passat a Grècia, etc. I entrem en un cercle de depressió total, perquè si vaig retallant, pujo els impostos i m'endeuto, no estic estimulant l'economia. Cada cop estic fent que hi hagi menys activitat econòmica. Fixeu-vos en el gràfic. Com que no va? Sí. Vale. Aquí us hem posat l'evolució de lo que és el dèficit, és a dir, els diners que gasta per sobre de lo que ingressa la Generalitat, d'acord? I aquest dèficit, com jo puc gastar-me més calés un any que els calés que tinc? Doncs perquè la diferència me'ls han prestat, és a dir, m'he endeutat. Els primers anys del segle XXI, vale? Catalunya va mantenir un nivell de dèficit reduït, eren les èpoques de creixement econòmic, i encara que teníem un gran dèficit fiscal, el sistema de finançament espanyol ens retornava prou engrunes perquè anéssim aguantant. Llavors, la Generalitat mantenia un nivell d'endeutament respecte al nivell de riquesa que té Catalunya, el que se'n diu tècnicament el PIB, Producte Interior Brut, és a dir, el total d'euros que es produeixen a Catalunya en un any,
i tot es mira en termes relatius, d'acord? Cosa que és lògica, perquè si una persona deu 20.000 euros al banc, no és el mateix algú que guanyi 20.000 euros a l'any, deu una quantitat igual al seu sou, té un deute igual al 100% del que guanya, que algú que guanyi 1 milió d'euros a l'any. I deure 20.000 euros és misèria, perquè deu 20.000 d'un milió. Per tant, això sempre es posa en termes, es fa aquesta divisió per veure quin percentatge això representa respecte a la importància, al volum, a lo grossa que és la teva economia. Fixeu-vos, doncs, que la fletxeta de dalt ens va indicant que sempre ens manteníem amb un nivell de deute al voltant del 7%, que això és molt petitó per un país. Vol dir que el que devíem era només un 7% del que produïm cada any. Clar, vosaltres calculeu una mica el que guanyeu en un any i feu-li el 7%. Si això és l'únic que devéssiu al banc, és petit, és poca cosa. Jo dec molta més pasta del que guanyo a l'any. Vaig tenir que donar una hipoteca que és més que el meu sou anual. Per tant, aquesta divisió ja seria molt més gran. I a sota tenim el dèficit. D'acord? Aquests numerets, 0,73 menys 0,39, són numerets molt petits. Vol dir que la Generalitat pràcticament es gastava el que ingressava. Que ja ingressava en poquet, eh? Perquè l'Estat es queda els nostres impostos i ens torna molt menys. Però tot i així, d'aquest molt menys que ens tornava, nosaltres amb això ens ho anàvem gastant cada any i el país anava tirant. No hi havia retallades de sanitat, sabíem que hi havia un dèficit fiscal, però no hi havia un patiment col·lectiu. Cosa que la crisi ara ha fet aflorar la perversió del sistema de dependència de l'autonomia i de no tenir cap capacitat fiscal pròpia. A la que la crisi comença a treure el cap, anem cap a l'any 2008, la cosa es comença a complicar, perquè a l'haver-hi crisi hi ha empreses que tanquen, hi ha gent que se'n va a l'atur i per tant ja no paga IRPF, hi ha gent que li baixen el sou i paga menys renda, hi ha crisi i la gent consumeix menys i per tant es recapta menys IVA. En una situació de crisi els ingressos es redueixen d'immediat i l'Estat recapta menys impostos. El sistema de finançament espanyol, el mecanisme que té, es basa, òbviament, en el que es recapta. De cop i volta a la Generalitat li comencen a arribar molts menys diners degut a la crisi i s'accentua el problema del dèficit fiscal. Llavors, què passa? Que la Generalitat, per poder seguir pagant la sanitat, l'ensenyament, els serveis socials, per poder seguir pagant això, s'ha d'anar endeutant i es comencen a endeutar. D'acord? Tot això comença en l'època ja del tripartit i fixeu-vos el nivell d'endeutament com comença a pujar cap a dalt. Cada any hi ha molt més deute que l'any anterior, perquè la situació de manca de diners provocada per la dependència del sistema de finançament, per ser una comunitat autònoma de règim comú, és a dir, els nostres impostos els recapta Madrid directament, ràpidament fa que el dèficit vagi augmentant. Fixeu-vos com va cap a baix i de zero, gairebé zero, està equilibrat, em gasto el que ingresso, de cop i volta passa a 2,60, 2,41, 3,86. És a dir, la Generalitat s'ha de gastar molts més diners que els que li dona el sistema de finançament espanyol. I això és degut a que la cosa s'endeuta. La situació s'ha anat fent cada cop més greu, perquè ara la Unió Europea és quan es fica en el context de les economies, escarmentada pel tema de Grècia, que és gravíssim, i també de Portugal i Irlanda, que no oblidem que també la Unió Europea els ha hagut d'ajudar, el que se'n diu el rescat, i entra la Unió Europea i comença a posar normes molt dures. Diu, escolti, si vostès tenen l'euro, aquí han de complir unes coses. Han de tenir els comptes quadrats. I apreten a l'Estat espanyol perquè tingui un nivell de dèficit al conjunt de l'Estat petit. I llavors l'Estat trasllada aquesta pressió en les seves administracions, en aquest cas les comunitats autònomes. I diu la Generalitat, ei, has de retallar tant perquè el dèficit total ha de ser així de petit. I és quan comença a haver-hi aquest escanyament, i es retalla la sanitat, es pugen els impostos, es retallen les escoles, i que cada cop la cosa la veiem que està més fotuda. Tot això és conseqüència de que estem en un sistema molt pervers, que asfixia de manera estructural, de manera inevitable, les finances del govern de la Generalitat. Mani qui mani, i el que estigui sigui molt bo, molt dolent, i s'inventi el que vulgui. Està clar que el fet de que els diners que nosaltres paguem d'impostos se'ls quedi un altre, i aquest altre ens doni pràcticament el que vulgui, perquè el sistema de finançament
no és gens transparent ni té uns mecanismes clars de transmissió, porta aquesta situació. I com ja heu vist, el propi ministre Montoro i el ministre de Guindos i el govern actual del PP ja ha insinuat bastantes vegades que s'haurà d'intervenir les autonomies, que això de les autonomies és un desgavell, que han fet un dèficit molt gran, que haurem de controlar els seus comptes, que això no pot ser, i s'està impregnant tots els mitjans de comunicació de Madrid aquesta opinió de que això de les autonomies és un descontrol i que l'Estat ha de marcar més la línia, amb aquesta idea que en el Congrés del PP que vam fer l'altre dia a Sevilla es deia de vamos a renacionalizar i recentralitzar Espanya. Aquesta és la idea. Per tant, nosaltres estem ja entrant en una fase en la qual qualsevol moment diran, escolti, miri, vostè el pressupost abans me l'ensenya a mi i jo li diré el que pot fer i el que no pot fer, no? Bé, doncs, quin és el plantejament? Aquesta és la situació que tenim. Quina és l'alternativa? L'alternativa és dir, miri, ja n'hi ha prou i hem de ser un poble com qualsevol altre poble del món i nosaltres ens ho mananguem. És a dir, ser un estat independent. Des d'un punt de vista econòmic, que és el que a nosaltres ara ens preocupa i és el que us volem comentar, això quines conseqüències tindria? Doncs hem intentat fer un estudi el més rigorós possible, imaginant què passaria si Catalunya fos un estat dins de la Unió Europea i els nostres impostos i la nostra seguretat social la paguéssim en l'estat català. Què passaria llavors? Doncs en primer lloc, nosaltres recaptaríem el 100% dels impostos que es paguen, d'acord? Molt bé. En segon lloc, s'acabaria l'espoli fiscal. Aquest concepte desapareix perquè els impostos els paguem en el nostre govern i el nostre govern se'ls gasta com li dona la gana. Penseu que el dèficit fiscal, aquest espoli fiscal, és d'un 9% del PIB. Imagineu-vos que ara hi hagués algú que cada mes vingués i s'emportés el 9% del que heu cobrat. I això eternament. Doncs això és el que està fent Espanya amb Catalunya. S'emporta sempre un 9% del que nosaltres guanyem, del que nosaltres creem. Què podríem fer? Doncs nosaltres hem fet una proposta, que la teniu aquí. Amb els pressupostos actuals, ensenyament, es gasten uns 4.500 milions. Nosaltres proposem que s'augmenti pràcticament el 50% la despesa en ensenyament. Això vol dir que no hi hauria estudiants en barracons, els estudiants tots tindrien un portàtil que pagaria, que seria un equipament que donaria l'Estat, els llibres de text podrien ser gratuïts, després veureu quatre pinzellades de quatre coses que es podrien fer, podríem incrementar les beques. Per tant, nosaltres podríem gastar gairebé 6.800 milions en educació. Salut, que és el taló d'Aquil·les, el punt feble de la nostra realitat catalana i que constantment venen notícies de que es tanca un CAP, de que es tanca una àrea de quiròfanos, que restringeix això i l'altre, etc. Fins i tot, fins fa poc, va sortir que les llistes d'espera havien augmentat considerablement, etc. Bé, doncs ara s'estan gastant uns 8.500 milions amb salut. Bé, nosaltres això ho podríem augmentar un 20%. Deixaria d'haver-hi retallades. Hi hauria fins i tot més diners que abans de començar les retallades en salut. Podrien acabar-se d'equipar alguns hospitals i de millorar els serveis. I a benestar social i família podríem augmentar, per exemple, un 30%. Per tant, un estat català podria gastar fins a un 35% més cara amb el que és despesa social, que en una situació de crisi és molt important perquè protegeixes i dones cobertura als més febles i evites la desigualtat social. Després, què més podríem fer? Perquè hem de pensar també que la independència passaria en el context de la Unió Europea. Per tant, hem de pensar com veurien la nostra independència a nivell internacional. Bé, doncs nosaltres seríem una bona notícia per la Unió Europea, perquè passaria a haver-hi un estat membre de la Unió Europea que tindria els comptes públics sanejadíssims. Passaríem a tenir equilibri de pressupost, el que se'n diu el dèficit zero. Clar, com que hi hauria 20.000 milions, entre 17.000 i pico i 20.000, segons els diferents càlculs dels experts. Doncs imagineu-vos que de cop i volta tenim 20.000 milions més a la nostra butxaca, llavors podem equilibrar el pressupost. No tenim per què endeutar-nos ni gastar més del que tenim. Si en tenim 20.000 a sobre la taula, administrem-los de la manera que sigui. Nosaltres aquí estem fent una proposta de com administrar-los, però el govern que hi hagués a Catalunya, a la Catalunya independent, ja ho decidiria, però no tindríem per què tenir dèficit.
i per tant s'aturaria l'endeutament. No hauríem d'endeutar-nos més. Situaríem el sector públic català, l'administració pública catalana, entre les més sanejades d'Europa. D'acord? Llavors, nosaltres, quina situació vam viure l'any passat? El dèficit fiscal, us poso només l'estimació més conservadora, la que fa càlculs, diguem-ne, menys favorables per l'independentisme. El càlcul més baix, en aquest cas és una estimació feta per la Universitat de Saragossa, 16.169 milions. Això és el dèficit fiscal amb l'opció de número més dolent per nosaltres. I l'any 2012, aplicant el mateix mecanisme, sortiran uns 17.000 milions. Hi ha altres estudis que el situen una mica més de 20.000. Bueno, doncs entre aquestes dues xifres el tindríem. Direu, per què hi ha diferències de càlcul? Perquè hi ha el dèficit fiscal, la idea és molt senzilla. La idea de balances fiscals, vull dir, què paguen en total els catalans d'impostos? L'únic que has de mirar és el total d'impostos, pam, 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 i què et retorna l'estat espanyol? L'estat espanyol que torna a Catalunya. El que retorna l'estat a Catalunya, alguns són molt fàcils de calcular, perquè són diners que transfereixen al compte de la Generalitat, o dels diferents ajuntaments, o de les diputacions. Per tant, són calés que arriben aquí perquè els transfereixen. Uns altres són despeses que fa directament l'estat espanyol a Catalunya. I algunes són molt fàcils de calcular. L'aeroport del Prat, miri, doncs sí, està aquí a Catalunya i l'ha pagat el Ministeri de Fomento. Quants calés són? Però hi ha alguna part de la despesa que no es pot territorialitzar. És despesa que fa l'estat, per exemple, amb l'exèrcit. Clar, l'exèrcit se suposa que defensa a tots els espanyols. Per tant, una part d'aquesta despesa, encara que no, si volem ser rigorosos tècnicament, hem de dir, escolti, una part d'aquests diners se suposa que defensa a tota la població. Com que nosaltres som població, a alguns toca d'això. Les ambaixades espanyoles, pues se suposa que representen a tots els ciutadans de l'estat espanyol. Clar, una part de les ambaixades també hem de considerar que beneficien els catalans. Però si jo estic a l'estranger i he de fer una gestió, aquella ambaixada vaig allà i m'atenen. I com això hi ha moltes despeses que s'han de repartir. I la tècnica per repartir és fer-ho segons percentatge de la població. Quin tant per cent del que es gasta en ambaixades espanyoles hem de considerar que ens toca als catalans? I què és despesa? Que fa l'Estat a favor dels catalans? Doncs normalment es compta segons el tant per cent de població de catalans respecte al total de l'Estat. Però hi ha alguns temes que són ambigus, hi ha alguns que no és tan senzill. I segons el criteri que apliquis, pot sortir un número més grandet o més petit. Jo us he posat aquí els números on els criteris ens són més desfavorables. Fixeu-vos que són números molt grans. En el pitjor dels escenaris, 17.000 milions serà enguany el dèficit fiscal. Molt bé, nosaltres com proposem una proposta? Simplement a títol d'exemple. Això, en el moment que fóssim independents, ho debatria el nostre Parlament i ho decidiria el nostre govern. Però fixeu-vos que podríem destinar una mica més de 5.000 milions a despeses socials, que ara s'està retallant. Nosaltres podríem gastar més de 5.000 milions amb educació, salut i serveis socials. Podríem destinar, que ara no es destina ni 5, ara es destina 0, podríem destinar també gairebé 5.000 milions a reactivar la nostra economia. Fent què? Sobretot inversió pública en infraestructures. Tenim carreteres que desdoblar, connexions de trens que fer, moltes coses que invertir, i tot això s'ha aturat en sec, perquè no hi ha calés. I la Generalitat el primer que ha fet ha sigut, pam, parar les inversions. Podríem fer donar suport a la recerca i el desenvolupament, cosa que és molt important, nous productes, noves patents. El futur està sens dubte amb la innovació. I després de destinar diners a donar suport a les nostres empreses perquè vagin a l'estranger a internacionalitzar-se, suport a la creació d'ocupació, ara aquí no s'està destinant res. Els pressupostos són de mínims. I després, com després us comentarem una mica més de detall, nosaltres proposaríem una cosa, que és reduir l'impost de societats, amb la finalitat d'estimular la creació d'ocupació. Ara l'impost de societats està al 35%, nosaltres proposaríem que es baixés al 25%, que és un tipus que és bastant al nivell dels nostres veïns de la Unió Europea, amb l'objectiu de que les empreses creessin ocupació amb aquest estímul de baixar l'impost. Després,
crearíem un fons de reserva, aquests 3.500 milions serien per garantir les pensions de tots els catalans. Tots els pensionistes catalans a la Catalunya independent tindrien garantida la seva pensió, no només garantida, sinó, com ara veurem, augmentada. I després, aquests 3.630 milions estarien destinats a cobrir el forat que ara tenim. Ara tenim un forat i amb aquests diners aniríem a tapar-lo i deixaríem de ser una administració pública amb dèficit i, per tant, que necessita endeutar-se. Seríem una administració pública sanejada que no li caldria en cap moment l'endeutament. La situació actual de la Generalitat, el total d'ingressos no financers. No financers vol dir que són ingressos que tenim no provenents de préstecs o endeutament. Els ingressos que tenim, que no ens enganyem, són diners que ens transfereix el Ministeri d'Economia. El Ministeri d'Economia transfereix els calés a la Generalitat. El sistema de finançament de les comunitats autònomes. Doncs fixeu-vos que està al voltant dels 24.000. Xifra una mica inflada, eh? Recordeu que el Mascollell l'endemà ja va dir: ui, aquí havíem previst uns ingressos i tal, que igual són menys perquè la crisi serà més dura del que havíem pensat. I el Fondo Monetari Internacional ha dit que l'economia espanyola anirà pitjor i nosaltres no ho havíem calculat que anés tan pitjor. Però està al voltant dels 23.000 i pico, 24. Bé, doncs si tot el dèficit fiscal, si tot l'espoli fiscal, si tots els impostos que paguem a l'Agència Tributària de Madrid i que es queda l'estat espanyol i no tornen, si aquests diners els tingués el nostre govern, l'augment seria 24 més 17, 41. Són faves comptades. Això vol dir que augmentaria pràcticament un 70%. Per tant, estem parlant d'un escenari radicalment diferent. En lloc de tenir un govern desesperat, desfet, que cada dia surt anunciant retallades i que no sap com fer-ho per baixar el que gasta perquè no té calés suficients d'ingressos, ara estaríem davant d'un govern que té el 70% més de diners a la seva disposició. Ara, per un moment, imagineu-vos que el mes que ve el que cobreu vosaltres s'augmenta un 70% per sempre. A mi, si em pugen el sou el 70% i es queda aquest nou nivell més alt per sempre, estaré content, però una cosa molt sèria. Doncs això és el que passaria. El nostre país tindria un pressupost un 70% més gros de diners a la seva disposició, que és aquest espoli fiscal que hem dit. Això ens permetria actuar com un país normal, sobirania fiscal, els meus ciutadans, les meves empreses fan una activitat, tributen, paguen uns diners i aquests diners són nostres. I amb aquests diners fem el que sigui. Tindríem un equilibri financer, per tant aquest dèficit que ja fem un pressupost preveient el dèficit. Mirin, gastaré tant però ingressaré menys i la diferència m'endeutaré amb el permís de Madrid. No oblideu que la Generalitat cada cop que s'endeuta ha de demanar permís a Madrid. I ja sortim amb aquest plantejament, doncs tindríem dèficit zero. No caldria endeutar-se. Per tant, no generaríem més pagaments d'interessos. Que els interessos, penseu, són el tercer departament de la Generalitat. La Generalitat, amb el que més es gasta és en salut, segon nivell de despesa, ensenyament, tercer nivell de despesa, interessos que paguem. La tercera font de més gran despesa de la Generalitat de Catalunya. I finalment, no sé si heu estat al tanto, hi ha unes agències que darrerament s'han fet molt famoses, el Morgan Stanley, el Finch, totes aquestes, que són les agències de rating. Aquestes agències de rating, que també en podríem parlar durant estona, a què es dediquen? A analitzar les diferents institucions que tenen deute i valoren la capacitat que tenen aquestes institucions o empreses que estan endeutades de tornar el que deuen. Analitzen la solvència. I hi ha tot un sistema per qualificar la solvència. El més solvent del món, doncs li donen 3 As. Llavors, quin nivell té vostè? Triple A. Això vol dir que si algú presta calés a mi, pot estar tranquil, que segur que li torno els calés. Que, com us podeu imaginar, és el govern dels Estats Units. El dia que el govern dels Estats Units no pagui, és que estem en un escenari postnuclear tipus la pel·lícula Mad Max i que el món és el caos i que hi ha bandes recorrent les carreteres devorant-se una a les altres. El dia que el govern dels Estats Units deixi de pagar el seu deute. ¿Vale? O el govern alemany, que també té triple A. I a partir d'aquí vas fent una escala. Llavors tens 2 As
I tot això és a vegades dubtós, a vegades potser tendenciós, però aquestes agències tenen molta influència en el món. Perquè si jo vaig a demanar calés, doncs jo, perquè la gent em deixi calés, pagaré un interès més baixet com més as tingui. Perquè la gent dirà, ui, aquest és molt solvent. Soc tan solvent que jo només li pagaré el 1,5% pels diners que em presti, que és el que paguen els alemanys. Ara, si va un que en lloc d'as té bés, vol dir, ui, aquest no me'n fio tant, perquè aquest la seva economia no va tan bé. Aquest hi ha un cert risc de que no m'ho torni. Li deixaré calés, però llavors li cobro més car, perquè assumeixo més risc, per tant m'ho he de cobrar això. Això és la prima de risc que està relacionat amb això de les agències de rating. Bé, doncs ara la Generalitat està un punt per sobre, un nivell per sobre del deute grec, que amb l'argot dels economistes es diuen bonos basura. Si alguna vegada llegiu això, el shit bonds en anglès, la traducció us l'he dit tal qual. Vale? Doncs aquests bons escombraria, doncs el pitjor és Grècia. Clar, segur que ningú de vosaltres a una empresa o administració o ajuntament grec no li deixaríeu els calés, perquè dius, hòstia, aquests tios no m'ho tornen ni en broma. Doncs la Generalitat és gairebé com un grec, fruit de que tothom al planeta Terra sap que és un govern totalment impotent d'autogestionar-se, que és un apèndix ninotet d'un sistema autonòmic espanyol. Doncs si nosaltres fóssim un estat independent, el planeta Terra sabria que nosaltres decidim i prenem decisions econòmiques reals que afecten a la nostra economia. I per tant, tindríem el dèficit zero i diríem, la situació és diferent. Nosaltres, fixi's, tenim una economia sanejada, l'economia pública està sanejada, el pressupost el tenim sense dèficit, dèficit zero, i nosaltres som gent sèria i assumim els nostres compromisos. Això seria una molt bona notícia. Per què? Perquè els inversors que ens deixessin calés, o a qui li devem calés, sobretot banca francesa i banca alemanya, jo crec que estaríem més tranquils i més segurs de cobrar d'una Catalunya independent, seriosa, en dèficit zero, que no dintre d'una economia de l'estat espanyol molt més endeutada i amb una situació una mica més de dubte sobre la seva capacitat futura, no? Bé, doncs, fem un petit quadre comparatiu. Vale. Vaig acabant. Fem un quadre comparatiu. Fixeu-vos que ara dels impostos que paguem, de l'IRPF al sistema de finançament només ens torna la meitat, no sé si ho heu vist, ens el quedaríem tot. De l'impost de societats la Generalitat no rep ni 5, i les empreses paguen uns 4.500 milions, ara ho rebríem tot. Dels impostos indirectes de l'IVA ara només ens quedem la meitat, el rebríem tot, etc, etc. Per tant, passaríem de tenir, en lloc d'aquests ingressos no financers, no procedents de l'endeutament, de 27.000 a aquests 40 i pico mil. Passa, sisplau. I aquí, finalment, en aquest quadre, hem analitzat totes les conselleries de la Generalitat, que òbviament en una Catalunya independent els hauríem de dir ministeris, no? Com els països normals, el que augmentaria en cada lloc, i a més li hem afegit un Ministeri d'Exteriors, perquè ara les ambaixades ens les hauríem de pagar nosaltres. Hem calculat el cost de tenir ambaixades a totes les capitals del món, amb 265 milions d'euros fem, Per tant, això ho tindríem resolt. I fixeu-vos que a tots els departaments se li augmenta la dotació econòmica. Alguns de manera espectacular, com el de Territori i Sostenibilitat, que és el que fa l'obra pública, no? El del conseller Recoder actualment, que ho podríem augmentar amb 2.500 milions, és a dir, un 350% d'augment. Es podrien fer obres que ara no se'n fa cap. O el d'Empresa i Ocupació, el que hauria d'ajudar i estimular l'economia per sortir de la crisi, que augmentaria un 240% amb més de 1.000 milions d'increment. Llavors, passa, sisplau. Quines mesures duríem a terme? Breument, a l'àmbit social es podria augmentar entre 5.000 i 6.500 milions, pues això, gratuïtat de llibres de text, substituir els barracons, reduir les llistes d'espera i destinar 1.000 milions menys a sanitat, podríem fer totes les escoles bressols gratuïtes, etc, etc. I ajudar les persones amb menys ingressos, a la gent que la crisi els ha afectat més. I després, això també és interessant, des d'un punt de vista de l'estalvi, constituiríem un fons de reserva de pensions que garantís
la continuïtat del pagament de les pensions a tots els pensionistes jubilats de Catalunya. D'acord? Passa, si us plau. Per estimular a l'economia per sortir de la crisi, també 4.800, 5.500 milions, hi haurien diverses alternatives, un programa ambiciós d'inversió en infraestructures, ajudar les empreses a crear riquesa i ocupació, com us havia dit abans, baixar l'impost de societats a un tipus del 25, i donar suport a internacionar els sectors econòmics, sobretot els que més depenguessin del mercat espanyol. I una última cosa, és evident que una Catalunya independent necessitaria tenir coses que ara no tenim perquè som una simple comunitat autònoma. I aquests organismes s'haurien de crear perquè no hi són. Hauríem de crear un banc central català. Ara hi ha el Banco d'Espanya, una Catalunya independent, hauríem de fer el Banc de Catalunya, d'acord? Que seria l'encarregat de supervisar el sistema financer català i seria el que hauria d'anar a parlar amb el Banc Central Europeu amb qüestions de l'euro. D'acord? Ara tenim una coseta embrionària, que és l'Institut Català de Finances, que s'hauria de reformar profundament perquè funcionés com un banc d'un estat. Això amb 100 milions ho tindríem perfectament creat, perquè a més hi ha gent molt bona, que els recursos humans aquí no hi hauria problema. Hauríem de destinar diners en política de seguretat i cooperació internacional, hauríem de tenir algo similar a un exèrcit o algo semblant per estar al present en el món com la resta de països. Hauríem d'invertir per fer les nostres infraestructures estratègiques, trens d'alta velocitat, port, etc. Hauríem de tenir una institució cultural que actués a l'exterior per la cultura catalana, una espècie d'Instituto Cervantes que tenen a Espanya, pues, per nosaltres, potenciar-lo. Hauríem de crear un sistema de relacions laborals i empresarials, una patronal que funcionés en el context català pròpiament dit, i una estructura de sindicats, per tant tot això s'hauria de regular bé. Hauríem de tenir el nostre propi Tribunal Constitucional que interpretés la Constitució catalana com a tot arreu, el nostre Consell General del Poder Judicial, hauríem de tenir el nostre propi sistema judicial i les ambaixades. Per tot això caldrien uns 4.000 milions que nosaltres també els hem pressupostat. Finalment, què passaria si fóssim independents? Doncs que el nostre dèficit, fletxeta de baix vermell cap amunt, tornaríem a posar-lo a zero, tindríem un sector públic equilibrat, no ens hauríem d'endeutar més, i el deute ja el començaríem a baixar. El deute ja el començaríem a baixar, aturaríem el procés de creixement del deute. Finalment, això en quin lloc del món ens hi situaria? Simplement administrant amb aquesta manera, amb aquesta possibilitat que us hem dit, dels nostres impostos. Doncs amb dèficit públic, és a dir, la diferència entre el que ingressa i gasta cada any un govern, Catalunya seria el segon estat del món, només per darrere de Noruega. Per tant, seríem el segon sector públic, la segona administració pública del món més sanejada, i a nivell de deute seríem pràcticament el país amb menor endeutament respecte al seu PIB. O sigui, les xifres són demolidores. Per tant, la conclusió és clara, si tenim aquest patiment, passem la situació que passem, és perquè no hem pres la decisió correcta, al nostre entendre la única possible i la que ens garanteix un futur sense aquesta situació d'asfíxia lamentable que impliquen les retallades. Per la meva banda, res més, espero no haver-vos avorrit i li retorno la paraula a l'Alfons. Gràcies. Pots posar l'última? L'última... Simplement per fer una pincellada final de... I ja passem al col·loqui. L'última de totes. On venien les llibres? Les de les banderetes, sí. Ah, això, aquí. Bueno, això és que té a veure amb el fet de que què és el que passa quan s'obri un procés d'independència i què és el que passa llavors per part de... Quan s'obri de debò. Quan s'obri políticament per un govern que està legitimat per fer-ho. Llavors, perquè ha estat elegit per fer-ho. Què és el que passa en les relacions amb l'estat del qual fins aquell moment se'n forma part, però quan el projecte ja és d'independència es tira endavant. Avui, per exemple, ve unes declaracions del ministre espanyol d'Exteriors, que recordo que fan no res, ja va dir que Espanya de cap manera acceptaria la independència d'Escòcia i que impediria la seva entrada a la Unió Europea. Doncs ja avui ja dic que no,
que sí, que Escòcia cap problema, que Catalunya no, perquè la Constitució, el fonament, la unitat, tal, però que Escòcia cap problema. Per què que Escòcia cap problema? Perquè Espanya té el pes que té la Unió Europea i, en conseqüència, front a la Gran Bretanya, front als Estats Units, el món, etc., el seu pes és descriptible. Us recordo una cosa, el Kosovo, quan va ser quan el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, de Nacions Unides, el Tribunal de la Haia, va dictaminar que la independència unilateral, sense cap acord amb l'estat del que forma part, encaixa perfectament amb la normativa internacional, no vulnera cap norma ni principi de dret internacional i té plena cobertura jurídica, quan el tribunal va dir això, prèviament, el sistema en què funciona és perquè estats membres o les pròpies Nacions Unides porten un assumpte a la seva consideració. I llavors tots els estats membres de les Nacions Unides poden fer informes. Doncs els informes dels Estats Units, del Canadà, del Regne Unit, de França, d'Alemanya, de França, era dient, sí, perfectament, cap problema per una independència unilateral. Els informes contraris eren de Rússia, de Xina, de Venezuela, d'Espanya. Però que, clar, que no se'n surt perquè el seu pes és el que és. I amb el seu pes el que és, doncs, fa 15 dies, independència d'Escòcia no, algun clatellot que haver hagut en alguna passadís, i en conseqüència ara és, sí, independència d'Escòcia sí, cap problema. Catalunya no, Catalunya no, que és nostra. Tot això ho dic per una raó. Mireu quin és el... Quan es diu, no, és que Espanya no voldrà, és que s'hi oposarà, mireu les xifres. Les xifres indiquen que en l'actualitat, i parlo de les xifres de sota, del deute públic, perquè el dèficit públic és cada any, el deute públic, és a dir, allò que s'ha acumulat. En l'actualitat, Espanya té un deute... L'estat espanyol, en el seu conjunt, incloent comunitats autònomes, incloent ajuntaments, té un deute públic d'aproximadament un 70% del producte interior brut. Que és, si mirem només el deute de l'Estat, sense comptar comunitats autònomes, té el 62, que és el que veieu a sota, on diu Espanya tal qual, i després diu actual, i l'altre, el de l'esquerra, és Espanya sense Catalunya. Si traiem també ajuntaments, per a fer-ho més simple, o sigui, el deute exclusiu de l'Estat, perquè, evidentment, si Catalunya esdevé independent, no té que pagar res del deute de l'Ajuntament de, jo què sé, de Dos Hermanes, província de Sevilla. El que es plantejarà és què passa amb el deute de l'Estat. Ni té que pagar res del deute que pugui tenir la comunitat autònoma de Santander o de la Cantàbria. El deute de l'Estat és el 50%. Va creixent, O sigui, era el 50% fa 15 dies, ara potser que sigui el 53%, però deixem-ho en el 50%. El de Catalunya és el 20%. Malgrat el creixement enorme dels últims anys, és el 20%. Quan hi ha una independència, sempre n'hi ha, això es regula, n'hi ha uns convenis de Viena que ho regulen, però per molta regulació que hi hagi, el resultat sempre és el mateix. O bé hi ha acord, o bé no hi ha acord. Quan no hi ha acord, què passa? Cadascú es queda amb el que hi ha en el seu territori. I l'estat antic, diguem-ne, es queda amb tot el que hi ha fora. Què passaria llavors si no hi hagués acord? Que tot l'exèrcit espanyol, l'equipament, vull dir, se'l quedaria a Espanya, totes les ambaixades se'ls quedaria a Espanya, tots els edificis, que tot allò que està fora de Catalunya s'ho quedaria a Espanya. I Catalunya es quedaria només en allò que hi ha dintre de Catalunya. Això si no hi ha acord. Que és, per exemple, pues, la de Sèrbia, la independència de Kosovo, sense acord. No és així la independència de Montenegro, o la independència d'Ucraïna, o la independència dels Estats Bàltics, o la d'Eslovàquia, que al capdavall va ser amb acord. Perquè si hi ha acord, llavors s'ha de fer una liquidació d'actiu i de passiu. Quin actiu hauríem de repartir en aquesta liquidació? Que són unes negociacions que normalment duren molt i es van tancar pels capítols. Quin actiu hauríem de repartir? Hauríem de rebre amb el percentatge que fos. Imaginem-nos que és, no sé, el 20%, per dir-ho, 20%. Hauríem de rebre el 20% dels edificis de les ambaixades, el 20% del cost dels òrgans centrals de l'Estat, edificis de ministeris, del Consell de Poder Judicial, Tribunal Constitucional, de la Zarzuela, és a dir, tot allò que és servei general, perquè ho han pagat i no està situat a Catalunya, hauríem de rebre el 20% de, dic el 20% per dir una xifra, de totes aquestes coses. Però què hauríem d'assumir? El deute pendent. Hauríem d'assumir la part proporcional del deute públic espanyol. Imaginem-nos que fos aquesta mateixa proporció. Llavors tindríem un 50% de dèficit del que hauríem, de deute que l'hauríem d'assumir. I hauríem d'assumir, sobretot, una altra cosa, l'obligació de pagament de les pensions d'aquells que han cotitzat a Catalunya i que no són catalans. Quan dic que no són catalans, vull dir que un estat independent no opta per la nacionalitat catalana, no viuen a Catalunya.
però la seva cotització s'ha fet aquí. Quin és el resultat d'això? Que ens surt a compte que no n'hi hagi acord, des del punt de vista econòmic. Perquè el valor d'armament, que a més moltes vegades està llogat, ambaixades, sarsuela, edificis, etc, etc, és molt inferior a aquest 50% de deute. I és molt inferior a aquestes contingències de pensió, perquè clar, no n'hi ha diners en la Caixa de la Seguretat Social. Perquè moltes vegades quan la gent diu, escolteu, no hi ha diners, no hi ha diners, i no n'hi ha hagut mai diners a la Caixa de la Seguretat Social. La Seguretat Social espanyola, des que la va muntar Girón de Velasco i Franco, es basa en el repartiment. És a dir, un senyor que està jubilat, una vídua, cobra no per la cotització que ha fet, cobra amb el que ara paguem els que estem en actiu. O sigui, no n'hi ha uns diners allà acumulats en una guardiola que vagin donant, per res. Per tant, què passa? N'hi ha hagut molta gent que ha treballat a Catalunya en els últims 40-50 anys, que ara estan jubilats i que després ja no viuen a Catalunya. Aquesta no s'hauria de pagar la pensió des de Catalunya. No està dotada. I no són nacionals catalans, en un estat independent. Per tant, assumir el pagament d'aquelles pensions per haver cotitzat a Catalunya, amb uns diners que ja han volat, perquè s'ha dedicat, evidentment, a pagar les pensions dels que estan en actiu ara. I assumir la part proporcional del deute vol dir que Catalunya, en lloc de tenir un deute públic del 20%, del 19%, que veieu allà, tindria del 69%. Espanya tindria el mateix, eh? És a dir, això simplement és que Espanya es queda amb el mateix que tenia, que és aquest 62%. Si no hi ha acord, Catalunya es queda amb un deute públic del 20%, que és el que té la Generalitat, del PIB, i Espanya tot el seu deute ho ha d'assumir sense que hi hagi una Catalunya que pagui ni posi un cèntim. I per tant, això, el seu endeutament passa a ser el 72% del PIB. Per tant, a Espanya li interessa l'acord, des del punt de vista econòmic. Com que no pot impedir des del punt de vista violent, per intervenció militar, per aquestes coses, doncs el previsible és que si efectivament a Catalunya passa el que ha passat a Escòcia, o va passar al Quebec, o va passar a Montenegro, o a Kosovo, o a Eslovàquia, o així successivament. És a dir, que hi ha uns partits, o un partit, depèn dels casos, que guanyen les eleccions en el programa d'independència i que des del govern es dediquen a promoure la independència, llavors és quan entra el moment de les converses. Perquè no poden impedir-ho per la força i perquè econòmicament els interessa. Ja veurem. Perquè la primera fase de la premissa encara no ha passat, que és la de que, no, que hi guanyen les eleccions. És a dir, el Partit Nacional Escocès no va guanyar les eleccions dient volem un millor tracte fiscal i un concert econòmic. Van dir volem la independència i el nostre projecte és la independència. I així el partit que ve que llegeix els altres. No volem un nou estatut, no volem millorar la situació, no volem més autogovern, no volem desenvolupar l'estatut en el sentit social o no volem que el passaport estigui en català. O en escocès, en aquest cas. No. És perquè van a les eleccions amb un programa d'independència. Que després del govern es desenvolupa, i amb això acabo amb una, però com es veig aquí molt això, amb una anècdota. El que ha fet el Partit Nacional de les Coses del Govern és fer tot aquest estudi de cara a obrir negociacions al govern britànic de liquidació d'actiu i de passiu. Fins al nivell de detall ínfim. Tan ínfim que un dels capítols és l'os, o els dos, no sé ara si és un o dos, osos panda que hi ha en el zoo d'Edimburg, que són de la reina d'Anglaterra. O sigui, la reina d'Anglaterra va anar de visita a la Xina, li van regalar dos osos panda i en lloc d'instal·lar-los doncs a Windsor o a el zoo de Londres, cosa que va fer el rei d'Espanya, que el va instal·lar al zoo de Madrid, perquè Espanya ja se sap el que és, que Madrid, en canvi ella ho va depositar en el zoo d'Edimburg. Això és una de les qüestions que s'ha de liquidar. No físicament, sinó liquidar aquest actiu. O sigui, n'hi ha un animaló que és de la reina d'Anglaterra, que es fa amb ell. Proposta del govern escocès. Com que la qüestió és que la reina d'Anglaterra continuaria sent el cap d'estat, com ho és del Canadà, de Nova Zelanda, d'Austràlia, és a dir, absoluta independència amb el mateix cap d'estat, com que continuaria sent el mateix cap d'estat, és decisió de sa majestat. I si sa majestat continua sent la reina d'Escòcia, per tant, no hi ha raó per liquidar-ho entre l'estat britànic i escocès, perquè no hi ha res a liquidar aquí, perquè és la reina i és la reina la que decidirà dins dels seus estats on col·loca el panda. Jo diria que les de sexe femení i molts dels de sexe masculí ja poden anar fent cua al complex aquell de... el complex d'aquell d'allò, en el cas de que s'instal·li, espero que no, perquè aquesta és la feina. Perquè fa uns anys
i amb això acabo ja de debò, fa uns anys, molts anys, era quan Carlos Solchaga era ministre d'Economia a Felipe González. Carlos Solchaga català. Carlos Solchaga català, sí. Curiosament. I fill del general que va entrar a Barcelona el 26 de gener 1939 a tomar-la, eh? Tot s'ha de dir també. Bueno, doncs Carlos Solchaga, quan era el màxim que manava a Felipe González, jo vaig estar en una sessió en ESADE, d'aquestes que es fa per empresaris, societat civil i tot això, tots allà entregats absolutament en aquesta cosa tan d'aquesta capa catalana d'estar sempre ahí llepant lo que penja i lo que no penja. Doncs quan, bueno, en un moment determinat, un d'aquestos, que no diré el nom, un d'aquestos dirigents d'entitats empresarials que ja eren dirigents quan van néixer i són des que van néixer fins a la tomba, o sigui, un d'aquestos que dura 10 anys, 20 anys, 30 anys, que n'hi ha tanta renovació i tant d'això, doncs un d'aquestos, amb un tot d'aquestos completament entregat i això, la de, però senyor ministro, vostè com ve que Catalunya i tal, això era el 90, bueno, quan era Solchaga, el 94, 95, per ahí, però sabe, senyor ministro, vostè con esta magnífica exposició que nos ha hecho, que tal i que qual, o sigui, era per dir, vale, ja està bé, de això, home, bueno, pues, com ve vostè el futur econòmic de Catalunya? La resposta de Solchaga va ser genial, va sortir mínimament de les diaris, només una noteta, i va dir, un país d'albañiles i de camareros. Ara hauria d'afegir una tercera paraula que comença amb P i que és més curta que albañiles i camareros. Aquest és el projecte espanyol per Catalunya i aquest és el projecte també del govern de la Generalitat per Catalunya. Albañiles, camareros i una activitat, diguem-ne, que és per al client més satisfactòria que la que fa el paleta o la que fa el camarer. Per a qui fa la prestació, no tant. I per al país que es dedica a això, ja sap a lo que va, que és a la destrucció més absoluta. Perquè això és cost d'oportunitat, no ens enganyem. És a dir, a partir del moment que la teva imatge, la teva dedicació i la teva activitat va relacionada amb tot allò, a partir d'aquest moment, oblida't d'inversions internacionals, oblida't d'empreses i oblida't de qualsevol mena de consideració. És una opció. Albañiles, camareros i vida nocturna, per dir-ho d'una forma suau. Moltes gràcies.